Em dic Montserrat Soler Conde, porto 34 anys i mig a l'ICS i sóc metgessa de família i treballo al Cap Bages de Manresa. Vaig entrar a l'ICS, que en aquell moment era la Seguretat Social, l'1 de febrer del 1979. Vaig començar com a metgessa a Sant Joan de Vilatorrada. Allà m'hi vaig estar 9 anys i mig i amb aquests 9 anys i mig va sortir la meva plaça a concurs, em vaig presentar i la vaig treure. I llavors, l'any 88, amb la reforma sanitària, amb un meu company ens vam animar a demanar un trasllat conjunt per anar al Cap Manresa 2, que en aquell moment era el Cap Plaça Catalunya, i vam iniciar el primer equip d'atenció primària d'aquí a Manresa. Ara fa 25 anys d'això, ens vam passar 23 anys al CAP Lepan, que és el CAP Plaça Catalunya, i fa quasi 2 anys que ens van traslladar tot l'equip a l'edifici aquí del CAP Bages. Quan vaig acabar la carrera tenia molt clar que em volia dedicar a ser metge de família. En aquell moment parlàvem de metge de capçalera, el metge que acompanya a la gent durant tota la trajectòria de la seva vida, i que volia dedicar-me a nivell de la sanitat pública. I va ser com vaig entrar a la sanitat pública, que en aquell moment, com he dit abans, era la Seguretat Social, i d'aquí ja vam passar a l'ICS i vaig entrar per la voluntat d'exercir la medicina pública i, a més, com a metge de família, perquè és molt vocacional el meu, o sigui, no volia ser especialista en cap matèria, volia acompanyar la gent durant la seva trajectòria de la vida, acompanyant amb la seva malaltia i conservant la salut. Quan jo tenia uns 25 anys vaig tenir una anècdota que em van trucar d'un domicili al costat del poble que jo estava, un poble petit, d'uns 300 habitants, i arribo allà i ja em trobo tota la gent del poble que em comença a dir: "Doctora, ha sigut el gendre." I jo, clar, em vaig sorprendre, anem cap a la casa i em trobo que a la cuina hi ha una senyora estirada a terra, que d'entrada ja em va semblar morta, al mig d'un bassal de sang. Comprovo aviam si estava morta, evidentment no està, i llavors de seguida doncs truco al jutge perquè es necessitava que vingués a fer l'aixecament de cadàver. Amb aquestes, jo sempre portava el gendre al costat, amb el que em feia sentir incòmode. El jutge no venia, jo estava ben nerviosa, sense poder marxar, i comencen allà al poble, aquell petit, comencen a arribar cotxes amb periodistes i comencen a demanar on és el Quini. Per aquell temps hi havia segrestat el Quini, un jugador del Barça, i a través de les agències de premsa doncs es havia filtrat de que a Fals havien trobat el Quini. I no n'hi havia prou amb l'atenció que suposava que hi havia una mort violenta, sinó que havia de trampejar amb tots aquells periodistes. L'ICS per mi és la meva trajectòria professional. A l'ICS vaig començar a exercir com a metgessa i amb l'ICS he anat creixent. A mi l'ICS m'ha donat l'oportunitat d'acabar-me de formar com a metgessa de família. He tingut molta sort de poder compartir amb molts companys unes experiències fantàstiques i poder viure la transformació de l'atenció primària. És la meva vida professional, l'ICS. Com he dit, aviam el record serà molt bo, perquè jo he sigut i sóc molt feliç amb la meva professió
i és una part molt important de la meva vida. O sigui, tinc la meva vida professional que va lligada totalment a l'X, perquè no he treballat mai en lloc més, i després tinc la meva vida personal. Però la professional com a metgessa ocupa un espai molt gran, perquè et condiciona una mica el teu tarannà. O sigui, la teva personalitat influeix en la manera de viure i de ser com a metgessa de família, però el fet de fer aquest tipus de feina també et va transformant com a persona. O sigui, és part de la meva vida.